Bona nit. Obrim un nou Cardedeu informatiu en el Dia Mundial de les Persones Refugiades. Per commemorar-ho, avui, a l'espai de l'entrevista, ens acompanyaran la Mercè Clos i en Jordi Mayol, dos dels més de 100 membres de la plataforma Cardedeu Acull. Al Cardedeu informatiu d'avui també veurem com la Masia de Can Bordoi s'ha sumat a la primera edició de Benvinguts a Pagès i ha obert les seves portes. L'objectiu, apropar els productes de la terra als consumidors. Bona temporada pel Futbol Club Cardedeu en l'any del seu centenari. Amb una exposició, avui s'ha inaugurat el Museu Arxiu Tomàs Balvei. A més, han estat campions de Lliga en tres equips i en el primer equip ha quedat només a 3 punts de l'ascens a Primera Catalana. De tot això i de molt més en parlarem al Cardedeu informatiu d'avui. Comencem. Cardedeu s'ha sumat avui al Dia Mundial de les Persones Refugiades sota el lema «Els drets humans no tenen fronteres». Unes 200 persones s'han reunit a les 7 del vespre davant de Sant Corneli per defensar els drets dels refugiats i demanar respecte per la seva dignitat. Ho han fet a través de lectures de textos i poemes per part del Consell d'Infants i Cardedeu Acull, i també d'una actuació teatral a càrrec dels Joves d'Artescena. En aquest sentit, ja fa mesos que des de l'associació Cardedeu Acull s'organitzen actes. Des de l'Ajuntament també es dona el màxim suport per dinamitzar els recursos i infraestructures per poder acollir els refugiats. Va ser l'any 2001 quan les Nacions Unides van declarar el 20 de juny com a Dia Mundial de les Persones Refugiades. La intenció és rescatar de l'oblit la dramàtica situació que viuen milions de persones refugiades, apàtrides, desplaçades i sol·licitants d'asil. Ho sabem i ens consta que a Barcelona hi ha sirians, i en aquests moments el que estem demanant, també estem demanant al nostre Ajuntament, és que faci un gest, que pugui acollir, que pugui agafar precisament algunes d'aquestes famílies. Situacions dures, de guerra, d'extremes, no? Però jo crec que l'humor sempre té una aportació a fer, no? A alliberar, a mirar els conflictes aquests d'una altra manera, donar-los la volta. Avui és el Dia Mundial dels Refugiats. Per commemorar-ho, ara veurem i escoltarem el testimoni de tres cardedeuencs que han estat en els camps de refugiats de Grècia. El seu destí era el camp d'Eco, però després del desallotjament del passat dilluns, han seguit els refugiats en els campaments militars on se'ls va desplaçar. Som al camp de refugiats de Nia Kavala, un camp militar, un dels molts que hi ha a prop de Policastro. És un camp on el voluntariat independent no hi pot entrar. Hem entrat per un tros de valla oberta. Ens expliquen que, tot i que allà hi ha unes piques, no hi ha aigua corrent, que no hi ha cap metge en tot el camp, sinó dos infermers. La gent que està a EcoCamp els han portat a Basílica Camp, que està a Salònica, fa molta calor, les condicions són pèssimes perquè és com un antic graner o fàbrica que no està habilitat perquè la gent hi pugui viure, òbviament. Com és un camp militar, només hi poden entrar les voluntàries i la gent de les organitzacions que estan autoritzades. Per tant, nosaltres, en principi, com que som voluntàries independents, no hi podríem entrar. El que passa que tots els refugiats i les refugiades fan forats a les valles perquè els independents puguin entrar perquè necessiten que algú les escolti, jugui amb elles. Com us dèiem en començar, avui l'espai d'entrevista ens acompanyen la Mercè Clos i en Jordi Mayol, els dos membres de Cardedeu Acull. Bona nit als dos. Bona nit. Avui és el Dia Mundial de les Persones Refugiades i s'han donat a conèixer moltes xifres, moltes dades. Per exemple, Nacions Unides ha dit que una de cada 113 persones és refugiada ara mateix, va ser en el 2015, i això suposa que hi ha més de 65 milions de persones que van ser desplaçades aquest últim any. Són xifres impactants, indignants. Com els qualifiqueu vosaltres?
Bueno, horroroses, no? Horroroses. Nosaltres ens vam mobilitzar i vam començar a treballar pel tema dels refugiats sirians, però evidentment avui he trobat una carta de Metges Sense Fronteres que també em parlava dels refugiats que hi ha a Nigèria, no? Fugint dels islamistes radicals. Però Fujula, que és una ciutat que hi ha a l'Iraq, que està en aquests moments en mans del govern ja iraquià, també està havent-hi refugiats. O sigui, hi ha refugiats, malauradament, a Àfrica, Àsia i en aquest moment a la Mediterrània, no? Uh-huh. És lamentable. Sí, de fet, bueno, nosaltres ens vam començar a mobilitzar quan va haver-hi l'acord d'Europa i Turquia, en què vam fer el primer acte, que va ser el 31 de març, i vam fer el manifest una mica també amb la idea aquesta, no? De quan parlem de refugiats com a idea àmplia, no? Tant les persones que estan a darrere les fronteres que no poden travessar com totes aquelles que no hi arriben, sigui per motius de guerra o perquè estan visquent en unes condicions infrahumanes en el país d'origen. O sigui, totes les que fugen, tant si arriben a les fronteres com si malauradament ni tan sols hi arriben. Com deia en Jordi, hi ha un munt de persones que busquen refugi arreu del món, però ara mateix les més mediàtiques, em podrien dir així, són les que fugen de Síria, també de l'Afganistan. Estaríem d'acord que les institucions europees no han respost com haurien d'haver-ho fet. A nivell de persones de societat civil, com qualifiqueu vosaltres que ha sigut aquesta resposta? Doncs cada vegada, com a mesura que ha anat passant el temps i la gent ha anat sentint les notícies i s'ha anat movent, cada cop hi ha més sensibilitat i més conscienciació i més moviments per part de la població civil que intenten fer tot el que està en les nostres mans. Totalment d'acord. Jo penso que bàsicament ens hem allogat per això, per estar fent coses que tenen que estar fent els polítics, però també a la vegada perquè penso que és un dret dels ciutadans poder-se manifestar davant un aconteixement d'aquest tipus que ens sembla injust, no? Vull dir que el fonamental motiu era defensar i vetllar els drets, en aquest cas dels refugiats, no? Que ens sembla que són persones i moltes vegades no són tractades com a tals. Creieu per això que la resposta ha sigut suficient? Perquè sobre el terreny sí que és evident que hi ha hagut molta gent que s'ha involucrat, però aleshores, per exemple, a nivell de legislació no s'ha aconseguit que els països acollissin els refugiats, per exemple, Espanya. Aquest mes de juny es calcula que acollirà uns 500 i escaig refugiats, però encara està molt lluny dels 16.000 amb els que es va comprometre. Sí, com a resposta està molt lluny del que seria necessari. I, evidentment, cada cop ens hem de mobilitzar més i hem de fer ressò a nivell tant local com a través... O sigui, el que intentem també des de Cardedeu Acull és estar en xarxa amb diferents organitzacions i, de fet, mensualment ens també reunim amb Baix Montseny Acull, de manera que tots els pobles del voltant puguem donar a conèixer les activitats que fem i puguem sumar esforços a l'hora de poder fer activitats i manifestar-nos en contra de la situació. També vam assistir a la manifestació que va convocar Stop Mare Mortum aquest diumenge. I pensem que cada cop ha de ser més ampli tota la resposta que hi hagi davant del que s'està produint. Val la pena també remarcar l'actitud del poble grec, el que deies tu abans. Una cosa són els governs i en aquest sentit doncs, ens ha arribat informació de que el gruix, la majoria de la gent pròxima als camps on estaven els refugiats, era gent molt acollidora, ells també estan patint conseqüències de la situació econòmica que estan vivint a Grècia i eren, evidentment, molt solidaris. Menjar, es feien olles, en aquest sentit, a les places per donar de menjar als refugiats i, per tant, la col·laboració de la societat civil és important. I aquí ho és, perquè tradicionalment sempre hem sigut gent molt sensible a aquest tema, però evidentment tindria que ser més. O sigui que la idea aquella de dir, bueno, jo aquí, de quina manera puc col·laborar, puc treballar, puc fer coses, es poden fer moltes coses, no? Des de l'ajuda econòmica fins al donar, evidentment, menjar, roba, el que sigui. Evidentment, participar en activitats com les que estem organitzant, com les que hem organitzat avui, per exemple, no? A la plaça de Sant Corneli. I en aquest sentit, el que sí que és important és no quedar-nos a casa. Entre les moltes coses que tu ara, Jordi, comentaves, estan aquests desplaçaments de gent normal i corrent, que se'n va cap als camps de Grècia, per exemple, i també serveixen per fer una mica de difusió del que es viu, no? A banda no només dels mitjans de comunicació, sinó també hi ha aquestes persones que transmeten el que es viu i com s'hi viu en aquests camps.
Des d'aquí Cardedeu tenim tres, bueno, hi ha tres persones joves que estan en aquests moments, bueno, el primer dia van arribar a ECO precisament en el moment en què ja havien arribat els militars i en el camp ja no hi quedava res tret de les tendes i coses per terra de la que n'han fet recull. Llavors aquestes persones van retransmetent cada dia el que viuen en allà. Des de la web i els mitjans de comunicació de les xarxes de Cardedeu Acull es fa difusió del dia a dia d'aquestes persones que escriuen a través de la web, el Facebook, el Google Plus i el Twitter de Cardedeu Acull, i ho difonem també al Baix Montseny Acull perquè se sàpiga el que estan fent en allà. Com funcionen aquests desplaçaments? Qualsevol persona que vulgui s'hi pot anar? Com va? En principi, evidentment, tens que posar-te en contacte. Pots anar-hi sol, si vols, però clar, tens el perill d'anar una mica perdut si no tens més informació. Però jo penso que connectant-te, si us poseu amb algunes de les grans ONGs en aquests moments, demanen diferents maneres de participar i de poder col·laborar. Aleshores, una d'elles és això, és posar-te en contacte amb aquesta gent i, evidentment, poder anar allà i poder, evidentment, col·laborar i estar treballant in situ, perquè la idea és que, d'alguna manera, per això a vegades no són gaire benvinguts aquesta gent, és veure la realitat i poder contribuir, evidentment, a millorar-la, perquè la situació sí que, fem una mica d'empatia, la situació allà és una mica difícil i bastant de vegades caòtica. En aquests moments, molts d'ells volen anar-se'n a Turquia, perquè a Turquia hi ha camps amb uns mínims serveis, que és el que no hi havia, precisament, a Grècia, no? Però que es troben amb el drama, com el que va passar ahir, per exemple, que la policia turca va matar a 16 persones perquè volien creuar d'una manera irregular a Turquia, no? Vull dir que, per tant, la situació és de nules perspectives de futur, situació d'incertesa, situació una miqueta caòtica, i que sort d'aquesta gent i de les ONGs, no, que estan col·laborant i treballant, mirant que la vida en aquests llocs pugui ser el més humana i agradable possible. Aquesta gent que comentava la Mercè estan intentant crear espais pels nens i les nenes d'aquests llocs que puguin, evidentment, poder realitzar coses que els hi faci una miqueta la vida allà una mica més suportable. Al llarg d'aquest gairebé últim any hem sabut, doncs, que els refugiats arribaven a Europa a través del mar fins a Grècia, que intentaven creuar les fronteres, però des que han desallotjat alguns camps, no, com el d'Idomeni o l'Ecocamp, teniu la sensació que hi ha una mica de silenci informatiu? Pels mitjans de comunicació et refereixes? A nivell de conèixer el dia a dia dels refugiats, se n'ha parlat molt durant tot aquest, el que dèiem, no? De l'arribada d'ells a Grècia, de com intentaven creuar les fronteres, però ara mateix, què està passant? Bé, sí, en aquest sentit, jo crec que ens falta, ens manca informació, i que si no és a través moltes vegades d'aquestes persones, de voluntaris independents que realment coneixen sobre terreny el que està passant allà, com comentàvem abans, d'aquests tres joves de Cardedeu que hi són, ens falta informació per poder conèixer realment tota la situació que estan visquent allà, no? Ells parlen també d'aquests camps que hi falta electricitat, que hi falta aigua, que realment no tenen les condicions necessàries perquè el dia a dia sigui un mínimament digne. Jo penso que els governs europeus que han fet el conveni amb Turquia, el que vol dir és que aquesta gent fos invisible. I per això jo penso que és molt important, per exemple, la participació de la manifestació d'ahir, l'organització, per donar a conèixer que aquesta és una realitat que, a més, que la tenim molt pròxima. I que sí, que faci trontollar i que mogui consciències, que, evidentment, denunciï l'actitud, en aquest cas, dels polítics o d'alguns governs que, evidentment, ho estan fent molt malament, i que, per tant, per l'altre cantó, nosaltres no ens recordem que també hem tingut un passat no gaire llunyà, hem tingut també refugiats i gent que va tindre que ha sortit del país amb unes condicions, evidentment, molt poc dignes, no? Per tant, hem de contrastar la utilització política que es poden fer en moments determinats als mitjans de comunicació amb que aquesta ciutadania que som nosaltres, de poder, a partir de la informació que rebem de la gent que està allà, doncs poder denunciar aquesta situació, no? Però en el que deia la Mercè, que les males condicions dels camps, per exemple, sí que nosaltres com a ciutadania podem anar fins als camps i ajudar a contribuir, sí, a les tasques que s'hi fan, però per solucionar problemes d'electricitat, per denunciar problemes de salubritat, aquí
què podem fer? Sembla que estem limitats, no? Home, ajudar, mira, en aquest cas Creu Roja, per exemple, Creu Roja té una responsabilitat molt concreta, que és tot el tema de proveir aigua, en aquests camps. Una de les coses que, doncs, bueno, col·laborar econòmicament, no? Amb la compte corrent que té Creu Roja de poder ajudar econòmicament, no? Avui veia ACNUR, amb 15 euros, dues mantes. Doncs, bueno, pot ser una manera senzilla, simple, evidentment econòmica, de poder ajudar. Penso que hi ha molts nivells de poder col·laborar i ajudar, però que sí que no hem de renunciar a poder utilitzar cap opció, no? Al final, per això sempre acaba tot recaient, sembla, en la ciutadania i els governs, que són els que realment tenen més recursos i que haurien de respondre primers, són els que... Sobretot els governs. Sobretot els governs. En nom nostre, que ara no estan actuant en nom nostre. No ens la presenten. Ja, l'última pregunta. Vosaltres, com a plataforma, què teniu pensat fer en els propers dies, setmanes, mesos? Nosaltres, en principi, un dels nostres objectius és poder col·laborar i participar amb totes les entitats, persones, institucions que, d'alguna manera o altra, lluitin per la defensa dels drets dels refugiats i refugiades. I, en principi, com a acte més immediat, el dia 9 de juliol, a l'Església de Cardedeu es fa un concert gospel que els diners que es recullin aniran per Càritas i seran, o sigui, el seu destí és poder ajudar els refugiats directament. Llavors, col·laborem amb aquests... Ho organitza Càritas. I nosaltres hi col·laborem a la mesura en què en podem fer difusió, també a través de les nostres xarxes i a través, doncs, avui de l'acte que hem fet, també poder difondre-ho al màxim, que la gent ho sàpiga i que pugui col·laborar en aquest tipus d'activitat. Molt bé, doncs moltes gràcies, Mercè Clos, Jordi Mayol, per acompanyar-nos avui aquí. I ens quedem amb el que deies, el 9 de juliol... Tenim una cita amb el gospel. Sí, a les 9 del vespre a l'església. Molt bé, moltes gràcies. Que vagi bé. No ens oblidem dels refugiats. Nosaltres canviem ara radicalment de tema perquè Artur Mas va fer visita, volíem dir, a Sant Antoni de Vilamajor la setmana passada, on va afirmar que votar Convergència és fer un vot per la llibertat nacional i els drets socials de Catalunya. Ho va dir en un acte acompanyat de la candidata al Congrés dels Diputats, Míriam Nogueras. Obrint-se pas entre gairebé 400 persones, el president de Convergència i expresident de la Generalitat, Artur Mas, va fer parada a Sant Antoni de Vilamajor. Ho va fer per explicar que votar Convergència és fer un vot cap a la llibertat nacional i ho justificava amb aquests tres motius. Podem ser decisius i tenir la paella pel mànec? No és poca cosa. Segon, hem de reforçar espais de centre ampli que vertebrin bé les societats en un moment de riscos grans. I tercer, hem de reforçar instruments que serveixin perquè aquest procés es faci i es faci bé. Algunes vegades ho he dit en paraules diferents. Tenim la màxima ambició, i crec que ho hem modestament demostrat, però sabem que perquè això acabi bé no es poden fer bestieses. Per la seva banda, la candidata cardedeuenca al Congrés, Míriam Nogueras, va declarar que són gent d'acció i que no els fa por sortir de la zona de confort. Esperant que ens xiulin ràpid de Catalunya i ens diguin ja tenim la independència i podeu tornar, però sobretot pencar moltíssim perquè tot arreu on hi hagi on es prenguin decisions polítiques que a nosaltres ens afectin hi ha d'haver algú que defensi els interessos de Catalunya. Amadeu Altafac, representant de la Generalitat a la Unió Europea, va donar el seu suport a través de videoconferència, on demanava la màxima participació per enviar un missatge sòlid a Europa i al món. L'actitud és optimista i auguren un millor resultat que en les últimes eleccions. Diuen que la figura del president Puigdemont els està beneficiant i la prova n'és l'assistència als actes. De moment no volen escoltar els sondejos, prefereixen esperar a l'enquesta definitiva del 26J. Un cop finalitzat l'acte institucional, Artur Mas va acceptar el repte de jugar a pàdel amb clients i treballadors de Can Canya, de Can Miret, lloc on es feia l'acte. Qui també s'hi va sumar va ser l'alcalde de Sant Celoni, Francesc de Lofeu. Amb l'apretada agenda d'aquests dies de campanya, sempre és d'agrair un moment de distensió. Ai, molt bé.
Can Bordó ja ha donat a conèixer els seus productes en motiu de la primera edició de Benvinguts a Pagès, una iniciativa que lluita per apropar els productes de la terra als consumidors. La Masia ha obert les seves portes a tots aquells que s'han animat a conèixer, degustar i també a comprar els seus productes. El formatge és el producte per excel·lència de la Masia Can Bordoi, una petita explotació familiar de Cardedeu que ha participat a la primera edició de Benvinguts a Pagès. Nosaltres des de fa 30 anys que vam començar fent llet pasteuritzada, repartint a domicili. Amb el temps hem anat fent altres tipus de productes, entre ells el formatge, i ara és el que estem promocionant més aquests dies. La Masia ha obert les seves portes a tots els curiosos que han volgut redescobrir l'origen d'allò que mengem directament de la mà dels seus productors. La jornada a Can Bordoi començava amb la formació de grups de visita guiada per la granja, on els visitants han pogut conèixer de ben a prop el procés de tractament de la llet i la producció dels seus formatges. Els productes de la Masia estan elaborats a partir de la llet de vaca i de cabra, animals que s'alimenten del farratge i els pinsos de la mateixa granja. A l'acabar la visita han pogut degustar i comprar els productes de la casa i gaudir de l'entorn rural. Aquesta primera edició ha estat tot un èxit. Han estat 3 dies amb una afluència contínua de gent que s'ha mantingut inclús el dissabte, tot i la pluja. L'Elisenda Amat és una amant de les històries. Li encanta llegir i també escriure. Amb només 8 anys, l'Elisenda ha guanyat el segon premi de narrativa en català Sant Bori, Òmnium Catalunya. Hi havia una vegada un porc senglar que es deia Glanet i tenia un problema per alimentar-se. No trobava glans al bosc perquè estava ple de deixalles. Aquesta és la història que ha escrit l'Elisenda Amat. Amb només 8 anys ha estat guanyadora del segon premi escolar de narrativa en català. La gent, sí, per fer coses, no té que fer coses malament, perquè si no els animals no poden viure. Llavors vaig agafar un porc senglar i vaig veure que vivia en el bosc. L'Elisenda és alumna de l'Escola Corbella i havia estat finalista de la demarcació del Vallès Oriental i el Maresme. Així és com va optar a participar al Campionat de Narrativa en Català Sant Bori Òmnium Catalunya. En total es van presentar 430 centres i 44.000 alumnes. M'agrada fer contes, poemes, i així de... entenc més coses escrivint. El que em va agradar més és participar i vaig estar molt contenta perquè no sabia que guanyaria tants premis. I vet aquí un gat i vet aquí un gos, aquest conte ja s'ha fos. La cardedeuenca Lara Belmonte ha publicat la seva primera novel·la titulada Luces en el cielo, que actualment es presenta en diverses llibreries de la comarca. Es tracta d'un thriller psicològic amb un vídeo de presentació gravat al cementiri de Cardedeu. L'escriptora publica aquest primer llibre amb només 25 anys i ja té una segona novel·la preparada per veure la llum. Luces en el cielo és el primer llibre de Lara Belmonte. La novel·la d'aquesta jove cardedeuenca va veure la llum a l'abril i actualment s'està presentant a diferents llibreries de la comarca. L'escriptora ens presenta un thriller psicològic, la investigació dels assassinats de Villalobo, un poble aïllat de l'evolució social. Doncs diria que, sense fer spoilers, que és un thriller, però també és una novel·la molt, molt psicològica, no? que tracta dels éssers humans i de què ens fa ser el que som, no? Perquè jo crec que no som una sola cosa determinada, sinó som el resultat de moltes decisions i moltes eleccions que ens porten a ser qui som, no? Què fas en un determinat context que t'està portant al límit, no? Que t'està fent actuar, que t'està fent decidir, què ets capaç de fer, a què estàs disposat a renunciar, fins on estàs a punt disposat a arribar per aconseguir allò que vols, no? Per la presentació de la novel·la, l'autora ha produït un book trailer gravat al cementiri de Cardedeu. Però lluny d'explicar-nos la trama del llibre, les imatges i la simbologia d'aquest escenari només ens donaran algunes pistes sobre el rerefons de la història. Tracta una mica sobre la vida, no? I el capítol final és aquest dir, vale, la vida té un inici, el llibre té un inici, té un recorregut i té un final. Però és que, vale, la vida té un final, però és que la vida continua, la teva vida acaba, però la vida continua, no? Llavors el capítol final passa en un cementiri i és aquest, vale, tu no hi ets, però la vida sí. La inspectora Rovira és la peculiar protagonista que haurà de resoldre el cas a Villalobo,
però la investigació quedarà sotmesa al ball d'un conjunt de personatges que no ho posaran fàcil. I és que, com la mateixa autora diu, en aquesta novel·la res és el que sembla. L'escriptor i professor Víctor Coopers va oferir dimarts passat una conferència al Centre Cultural amb el títol «Viure amb entusiasme a la família», un monòleg autocrític on s'analitzen molts dels errors de la societat actual, especialment pel que fa a les relacions dins el nucli familiar. Més de 250 assistents van poder participar d'aquestes reflexions, tot conduïdes amb una bona dosi d'humor. Optimisme, estima i bon humor són algunes de les claus que Víctor Cooper va donar ahir al Centre Cultural de Cardedeu. L'objectiu, viure amb entusiasme a la família. L'autor de llibres com Efecto Actitud o Vivir la vida con sentido va oferir una conferència carregada d'anècdotes i reflexions. Un monòleg autocrític on qualsevol família actual pot veure retratada. La meva feina és traslladar idees que tothom sap. Però anem tant de bolit al dia a dia que de tant en tant aturar-nos a recordar coses que són òbvies val la pena, perquè les oblidem moltes vegades i parlarem de la família, parlem d'alegria, de tenir il·lusió, perquè estem en un món que sí, tot és molt complicat, però sembla que tot sigui un drama i no tot és un drama. I l'aportació que fa la psicologia positiva, que és el que parlarem, és què podem fer, quasi el títol podria ser, què podem fer per anar xutats per la vida amb l'entorn que tenim. La conferència, organitzada per les SAFES dels Centres Educatius de Cardedeu, va aconseguir omplir la sala de famílies. I és que els principals perjudicats de l'actitud negativa amb què enfrontem el dia a dia són els petits de casa. Sobretot pel bé dels nostres fills. Els nostres fills no tenen la culpa de la crisi. Els nostres fills, hosti, es mereixen uns pares alegres i una infància feliç. No tenen la culpa, pobres. I llavors estem molt desanimats, estem amb el... I parlem d'això, de com anar una mica de tirar amb alegria, amb il·lusió. Però no es tracta de trucs ni de consells. El conferenciant recorda que tot el que ell explica es basa en el sentit comú. El problema, ens diu, és que massa sovint se'ns oblida fer servir la lògica emocional. L'Aplec de Sardanes és tot un clàssic a Cardedeu i enguany ha celebrat la seva edició número 65. L'agrupació sardanista de Cardedeu, amb la col·laboració de l'Ajuntament, ha organitzat un any més aquesta trobada festiva de caràcter popular. Acompanyats per la cobla principal de Llobregat, els assistents s'han reunit a la pista coberta del Parc Pompeu Fabra per compartir la passió per la sardana. L'última restauració de l'església de Santa Maria de Cardedeu ha estat la capella de Sant Cris. L'encarregada ha estat la pintora i restauradora Beatriz de Colmenares, qui ja acumula un llarg bagatge en art sacre. Aquesta vegada, però, ha volgut donar un esperit més positiu i alegre a la restauració. L'art sacre és la manera que utilitza el cristianisme per materialitzar la seva fe. I per això calen artistes que afavoreixin a la seva conservació. Així ho fa la pintora i restauradora Beatriz de Colmenares. La seva última intervenció ha estat la capella del Sant Crist. És la més visitada de l'església de Santa Maria de Cardedeu i ja que s'havia de refer, per què no millorar-la? S'acompanya l'escena amb el Jesús ressuscitat, ja. Em feia il·lusió el donar un sentit més positiu, més de transcendència a l'escena, ja que ara, a més, l'església doncs, està més amb el caire de ser una església acollidora, de ser una església positiva, alegre, no? D'amor, o sigui, no és l'església que castigava de feia anys. La restauració li va portar 3 setmanes de feina, un treball molt minuciós que intenta respectar sempre l'obra original. Si n'hi ha xilòfags, fer restauració preventiva, doncs després una neteja, tant física com química. Jo crec que en aquest art sacre l'artista ha de quedar una miqueta al darrere de l'obra, no? O sigui, que no és un lloc per lluir-te. I ara anem fins a Vilalba Sasserra per conèixer els orígens del seu topònim. Amb el temps ha variat 10 vegades de nom en funció de la seva parròquia. Veiem-ho. Vilalba Sasserra és un petit municipi de 700 habitants. En el seu topònim hi trobem per una banda Alba, que significa blanca, i per l'altra Sasserra, de la Serralada. La seva parròquia de Santa Maria és la que ha fet variar la denominació del poble,
abans coneguda com a vulpiliaris, derivat del llatí vulpes, que significa guineu. Llavors aquí sempre ha sigut, hem tingut serres i guineus, com a dos bandos, a la Festa Major, per exemple, Santa Maria de la Serra, Santa Maria de la Serra de Vilalba, Santa Maria de Vilalba de la Serra, fins la d'ara, que és Santa Maria de Vilalba Sasserra. Però no tothom li diu així. La gent gran l'anomena Trentapasses. Trentapasses ve, segons qui, diu que és de les vegades que havies de travessar el riu Tordera, des de Llinars a Sant Celoni, o hi ha una altra gent que diu que és les vegades que havies de travessar el riu des de Llinars a Palau Tordera. També donaven 30 passes al voltant d'una església on la gent no podia ser perseguida. Amb el temps, el nucli urbà s'ha format al voltant de l'església nova. D'aquesta manera, la parròquia de Santa Maria ha quedat aïllada a 343 metres d'altitud, al bell mig del Parc de la Serra del Corredor. El Museu Arxiu Tomàs Balvei serà, durant els pròxims dies, l'aparador del Futbol Club Cardedeu. El club local compleix aquest 2016 el seu centenari i és per això que el passat divendres es va presentar el llibre i l'exposició dels 100 anys del club. L'exposició estarà oberta al públic fins al proper 11 de setembre. Més de 36.550 dies són els que fa que existeix el Futbol Club de Cardedeu, més de 1.380 mesos que han volgut quedar reflectits a l'exposició que es presentava el divendres 17 de juny al Museu Arxiu Tomàs Balvei de Cardedeu. 100 anys fent club és una exposició que recorre la trajectòria del futbol del poble des dels seus inicis l'any 1916 fins a l'actualitat. Una mostra dels diferents terrenys de joc, dels canvis del camp, dels jugadors i d'equips claus que ha tingut el club. Fa 25 anys es presentava el llibre del 75è aniversari, un llibre on Francesc Cots va fer una recopilació del futbol de la vila. Francesc Cots va ser un estudiós de ben petit del Futbol Club Cardedeu que va començar a recopilar des del 1916 escrits, manuscrits, actes, entrevistes, i tot això ho va reflectir-ho en un llibre. Però aquest llibre consta de, sembla que són 220 pàgines o així, però això no és tot, perquè avui la seva vídua, 20 anys després, que ara fa 20 anys que es va morir, ell sempre havia dit que no es quedés en el club, aquests 34 volums que avui ens han cedit. Segons ha dit el personal del museu, els volen digitalitzar i així es deu poder consultar a través de la web. A la inauguració de l'acte van assistir molts personatges rellevants, des del president Julián López, el soci número 1 Esteve Safont i diferents jugadors i tècnics de la història del club. L'exposició i la presentació del llibre del centenari es sumen al conjunt d'actes que estan previstos per aquest any per commemorar el centenari del Futbol Club Cardedeu. I continuem parlant del Futbol Club Cardedeu perquè, a banda del centenari, aquesta temporada ha estat notòria pel club. Tant el prebenjamí A com la B-C i l'infantil A han estat campions de Lliga. No obstant això, al primer equip li ha faltat una última empenta, ja que s'ha quedat a només 3 punts de l'ascens a Primera Catalana. El Futbol Club Cardedeu està de celebració i no estem parlant del seu centenari, sinó dels resultats que han aconseguit els equips competitius aquesta temporada. Concretament, els campions de Lliga han estat el prebenjamí A, l'AVC, que puja a segona divisió, i l'infantil A, que ascendeix a primera. Ens ha complert els resultats, mica en mica els jugadors han jugat millor, han agafat més confiança, són jugadors treballadors, jugadors que doncs, els agrada aprendre, els agrada doncs, competir. I al final doncs, l'any ha anat bé, a nivell de resultats ens ha acompanyat i hem tingut la sort de guanyar aquesta lliga. I aquests nanos amb 7 anys ja han quedat una vegada campions, per tant els hi fèiem bueno, partíceps d'aquesta situació i que estiguessin molt contents del que havien aconseguit. Tot i que, a veure, en aquestes categories no és tan important el fet de quedar campió, sinó el fet de que juguin tots, de que s'ho passin bé, de que aprenguin, de que es formin i sobretot el tema de valors. I va ser una mica complicat cohesionar un grup, fer un grup. La veritat que tampoc ens ho pensàvem i bueno, a base de treball, molt esforç, els nens han treballat molt i després també s'ha unit bastant tema pares, l'entorn, tot això ha sigut un any molt positiu. Els qui s'han quedat a les portes han estat els equips de més categoria. El juvenil A s'ha quedat a mitja taula, aconseguint, però, la seva millor classificació de la història del club. I el mateix pel primer equip. És la primera vegada que queden tercers.
De fet, només els va faltar 3 punts per ascendir a Primera Catalana. Ha sigut una llàstima, però alhora ens hem de sentir satisfets de la temporada que hem fet. L'any passat vam quedar, no sé si recordo, 8ens o 9ens, i aquest any amb una plantilla a priori no tan potent com l'any passat, a base de feina i de treball, doncs hem sigut capaços d'estar fins al final competint. La veritat és que des del cos tècnic i els jugadors hem treballat molt i molt bé, i la veritat és que hem gaudit molt jugar a futbol. L'any que ve ho intentarem de nou. Els ànims hi són, i de cara a l'any vinent volen començar més forts des del minut zero. L'objectiu és clar, obtenir la Primera Catalana. Fins aquí el Cardedeu informatiu d'avui. Ara us deixem amb un reportatge del Castell Vell de Llinars. I tot seguit, un nou Batalletes dedicat al poeta Joan Brossa, recordant els temps en què exposava a Cardedeu. Dijous no hi haurà informatiu en directe, però podeu tornar a veure el d'aquest dilluns. Que tingueu una bona setmana i una bona revetlla de Sant Joan.